You got the whole world in your pocket, but you just don't know. Everybody's smiling at you everywhere you go. It's like you've got that secret that everybody... Molt bé, doncs continuarem fent-ho bé aquí a l'escenari amb 3 persones més que ens acompanyen, però en aquest cas són 3 premiats del programa de la Generalitat de Catalunya Emprèn Social 2013 i que són Pilar Ángel de l'associació Sal Prat, Stefan Esser de la ONG Acció Natura Iniciativa Compensa Natura, i Aritz Filian d'Activisme. Bé, doncs, ells són els... Se sent, no? Ara. Ells són els 3 premiats d'aquest programa de la Generalitat de Catalunya i els demanarem que ens expliquin el seu projecte en 30 segons. Tenen menys temps que els nostres altres amics. Doncs quan vulgueu, si voleu, ens comencem per aquí i expliqueu el vostre projecte en 30 segons. Sí. Bona nit, soc l'Aritz de Primitive Films. Ens vam presentar el projecte Emprèn Social amb Activisme, que era un projecte de la nostra productora audiovisual per començar a fer jocs per mòbils. I després us expliquem per què ens ha servit el programa. Exacte. Jo soc Stefan Esser d'Acció Natura. Amb Compensa Natura volem preservar els paratges naturals més valuosos de la Terra i entenent que és un esforç col·lectiu, hem buscat una manera fàcil, mesurable i econòmica d'implicar tothom, que és, proposem, compensar la teva ocupació del sòl. Si tens un pis de 80 metres o una oficina de 100 metres quadrats, què us sembla preservar un espai equivalent de natura? La idea és aquesta. Molt bé. Endavant, Pilar. La Pilar Ángel, soc de Sal Prat, som una empresa d'inserció que tenim 2 línies, una de reformes i amb el programa d'Emprèn Social vam presentar la línia de disseny gràfic, web i multimèdia i treballem amb joves d'exclusió per afavorir la seva inserció i sobretot el seu retorn a la formació. Doncs ells són els nostres 3 convidats i m'agradaria que ens expliquin la vostra experiència amb aquest programa, l'Emprèn Social 2013 de la Generalitat. Com l'heu viscut? Molt bona, la veritat és que molt bona, perquè hi ha una part molt important de formació i una part d'acompanyament als teus projectes. I a més tenim també la possibilitat de compartir amb altres projectes a tot el procés, vull dir, des de les preocupacions i ens trobem amb els mateixos problemes i va molt bé. També és la idea aquesta que ve al buit et dona una visió externa de la teva idea, perquè tu si estàs cada dia treballant al final necessites idees realment una visió fresca. Llavors hi ha una sèrie de tallers que hem tingut de comunicació, de planificació, molt interessants. Jo sempre destaco 2 que m'han impressionat molt, que és un de planificació, un sistema que es diu Canvas, que és per tenir la primera idea del concepte i plasmar-la en una fulla, que queda molt clar, i el tema de la comunicació, que vam tenir la sort de tenir també el Manuel Campo Vidal, i realment és un crac i a nivell de comunicació és importantíssim i molt interessant. Per nosaltres el programa ens ha ajudat a replantejar el conjunt del projecte de la cooperativa, perquè moltes vegades estàs molt ficat en el dia a dia i no agafes perspectiva. Llavors, un programa d'aquestes característiques t'ajuda a agafar perspectiva i a intercanviar opinions amb altres projectes, fer molts contactes i un subidon d'energia molt necessari. I aquest subidon d'energia, heu comentat que estàveu junts en aquest programa i és important tenir aquest contacte amb altres emprenedors per tenir noves idees. En aquest aspecte també com m'heu valorat? Costa trobar fora aquest ambient? Fora d'un ambient que no sigui un concurs o que no sigui en aquest concepte? Jo crec que l'ambient està a tot arreu, però sí que ficar-te en una habitació durant una estona a forçar-te a intercanviar idees augmenta molt la creativitat. La creativitat es fa compartint les idees, criticant les idees dels altres, rebent crítiques i, per tant, programes d'aquestes característiques o iniciatives com la del Cowboy són absolutament necessàries per millorar les idees que tots tenim, que segur que tenim bones idees però que s'han de treballar molt, com ha dit el Pericles. El tema de les sinergies jo crec que és bàsic. De fet, en altres programes del programa, en altres iniciatives, ja hem vist coses que podríem anar junts. És el tema de treballar les sinergies. Cadascú fa una cosa bé. Llavors no es tracta que cadascú comenci de zero, sinó buscar partners que ja estiguin treballant i siguin molt bons allò i ajuntar-se i crear una sinergia, un ecosistema, que va parlar l'altre dia. Pilar.
Ho veus bé? No, afegir només potser sí que és veritat que estàs en el programa i estàs forçat a fer-ho en un temps determinat, igual estàs liat amb moltes coses i és una cosa que s'ha d'aprofitar, és un temps que s'ha d'aprofitar bé, aquesta formació. Quines són allò que dius, jo soc un emprenedor, què caracteritza aquesta persona, aquest emprenedor, segons el que hagi una miqueta tractat o segons el vostre punt de vista? Jo crec que un emprenedor és algú que té una passió, una idea, que vol transformar el món i llavors es llença a posar-la a la pràctica. És aquest impuls que no s'ha de perdre, aquesta il·lusió que avui s'està notant moltíssim, només el vídeo, l'ambient que hi ha, jo crec que es nota. És aquesta il·lusió que té la gent i és el que no s'ha de perdre mai, inclús apuntar-nos nosaltres mateixos quan ho hem posat en marxa per si algun dia flaquegem que podem repescar aquesta il·lusió inicial. Molt bé. Doncs avui ens trobem aquí en el Cogoi. Què us sembla aquesta iniciativa que s'ha fet des de Sant Boi de Llobregat? Què us ha semblat? Necessària. Per ser molt breu, necessària. Creiem que és absolutament imprescindible combinar espais que neixen des de la comunitat, des de les pròpies arrels de la ciutadania, amb l'esforç que podem fer des de les administracions públiques per potenciar aquests espais i dotar-los d'alguns mitjans o alguns contactes perquè tirin endavant. Però hi hauria d'haver un cowboy a cada barri. Un cowboy a cada barri és la teva proposta? Bastant, sí. És necessari un cowboy? Sí, i tant. Sí? I tant. Hi ha gent amb tanta energia i tantes ganes. Volia aprofitar aquesta pregunta. L'altre dia va haver una reunió pel tema del mapa d'emprenedoria social, que us recomano molt mirar-lo perquè és molt interessant, i em va quedar al final per explicar el tema de com a iniciativa, crec, d'emprenedoria social. Jo crec que no has d'aspirar tant a ser una multinacional, sinó a crear una cosa que la gent inclús vulgui replicar. Es tracta de que tu crees una cosa al teu barri o al teu poble i la gent et vulgui replicar en altres llocs. Hi ha moltíssims llocs per replicar-lo. Llavors, jo crec que estaria bé la idea aquesta de no intentar ser molt gran, sinó fer-ho bé en el teu lloc i llavors que et copiïn, tant de bo et copiïn, perquè hi ha molta feina a fer. Llavors la idea aquesta de replicabilitat. Per això és perfecta una iniciativa d'un municipi i tant de bo es repliqui, justament. Doncs, Estefan, et volem copiar. Què els recomanaries a Sant Boi de Llobregat? Perquè això del cowboy tiri endavant i sigui una gran iniciativa, que ja ho és, però encara que en el futur, què els recomanaries? Jo crec que la direcció és perfecta, més que ja m'han explicat que s'havia fet tot un procés durant tot un any d'implicar la gent. No és una cosa que dius, mira, a partir d'ara farem això, us convidem a venir i a aprendre. No, és que necessitem, el cowboy entenc que s'ha creat a partir realment la necessitat social consensuada. Llavors, per això, jo tinc un èxit assegurat en aquesta iniciativa, perquè ha nascut d'una necessitat i s'ha creat amb sinergies i amb coworking. Per acabar, Pilar, la teva recomanació? Que no perdin el aquest que tenen. Que no perdin mai aquest de treballar en comunitat. I Àrix? Jo crec que per poder replicar fa falta compartir. És a dir, que no deixeu d'explicar els reptes que us passen pel cap, les idees que heu tingut, perquè precisament compartint-les amb tothom i acceptant les idees que vinguin de tothom és com les millorareu i com podreu replicar les millors idees dels altres i fer que repliquin les vostres millors idees. Doncs Àrix, Estefan i Pilar, moltes gràcies per explicar-nos la vostra idea.